Bé, penso que ha sigut un partit típic de pretemporada, amb alts i baixos. Penso que hem estat els 30 primers minuts jugant a un bon nivell. A la primera part penso que no hem pogut agafar més avantatge perquè no hem sigut capaços de controlar el rebot i tampoc hem tingut un bon balanç defensiu, i ell en aquests dos aspectes del joc sobretot ens ha matat. I crec que el tercer quart ho hem millorat, això ens ha permès doncs, també sortir amb més joc en transició, i penso que hem fet un molt bon tercer quart, assemblant-se una miqueta doncs, el que ens agradaria que aquest equip fos. A l'últim quart, doncs, bueno, diversos factors, el cansament físic, hem jugat pràcticament només amb tres interiors, perquè en De Jong venia tocat i no l'hem volgut forçar, i ens ha costat, no?, aquests últims minuts. Ells han pujat el nivell físic, no ens hem sabut adaptar gaire, i hem fet una miqueta, hem volgut solucionar una mica individualment, quan abans del tercer quart col·lectivament havíem estat molt bé. De totes maneres, repeteixo, és pretemporada, aquestes coses, aquests altibaixos doncs, són normals, i hem d'intentar doncs, que ara ja de cara a la propera setmana a Girona cada vegada siguin menys i preparar-nos per el primer partit de Lliga. No voldria acabar sense agrair l'afició, que malgrat ser un partit de pretemporada, hi som sempre, sentim en l'ambient doncs, moltes ganes de bàsquet. Això doncs, ens motiva i ens il·lusiona, i tant de bo doncs, els hi puguem donar aquesta temporada moltes tardes de glòria, de felicitat, que se'n puguin anar contents a casa i orgullosos amb l'equip. En global, té molt bona pinta, aquest equip. Bé, Passades alt i baixos, tres, té ens, molt bona pinta. ens, aquesta és la idea, això ens agradaria, no? La veritat és que bueno, ens queda molt per millorar, just estem a la darrera setmana pretemporada, es comencen a veure coses, però hem d'anar evolucionant. Segur que Girona la setmana que ve encara no serem la nostra millor versió, igual que tampoc ho serà Girona, doncs perquè tots tenim jugadors nous i necessitem temps. Estem contents amb l'equip que tenim, penso que el club i la direcció esportiva ha fet un gran treball durant aquest estiu, i nosaltres doncs, ara hem de respondre tan bé com puguem i, com dic sempre, treure el màxim rendiment d'aquest equip. El joc interior també en guany serà superior, perquè el tema de rebots i tot això pues, sembla cert que serà una faceta que dominarà el nostre molèstia. Bé, la veritat és que no vull comparar res amb l'any passat. Cada any és diferent, cada temporada és diferent. Estic molt orgullós de la temporada passada i molt orgullós dels jugadors que es van implicar moltíssim l'any passat. Comencem un any nou, hem buscat un joc interior més físic, amb més salt, amb més capacitat per rebotejar, i intentarem doncs, fer-ho el màxim de bé, però no, sense diferenciar si serà millor o pitjor que altres anys. No, el passat, si ens aturem a pensar en el passat, doncs estem perdent temps per millorar de cara al futur. Em referia també que la plantilla també dona molt més, és molt més ampla i pots fer més situacions de joc. Sí, bueno, la nostra filosofia sempre ha sigut doncs, de tenir un equip, d'intentar fer participar a tothom i que tothom es pugui sentir important. Crec que això, en els 2 anys que porto aquí, crec que ho hem anat fent al llarg d'aquests 2 anys. Doncs aquí, aquest any, no canviarem la nostra filosofia. Volem ser un equip, uns dies sortirà un, uns dies anotarà un, uns dies anotarà un altre, i intentem, com et deia, treure el millor de cada un. Molt bé, moltes Vale? gràcies. Vinga, a tu.